Ara fa 8 anys que les jotes, els boleros i els fandangos de Mallorca van aterrar a Cardedeu. És el que es coneix com Ball de Bot. Una vintena de persones es reuneixen cada dilluns a l'Espai La Fusteria en un taller per aprendre aquestes danses tradicionals, però també es troben al carrer. La popularitat del Ball de Bot a Catalunya està creixent cada vegada més. Clar, no és que sigui una cosa molt extensa, però jo crec que déu-n'hi-do, ja va a les ballades cada vegada et trobes més gent, a part com que hi ha poquetes ballades perquè costa bastant d'organitzar, doncs la comunitat de balladors ens desplacem bastant allà on hi ha una ballada. Ells són Xofret No Val Re, una banda que va néixer expressament per acompanyar els aficionats i balladors al municipi. L'agrupació, a més de recuperar les cançons tradicionals mallorquines, també en composa de pròpies. Hi ha com dos tipus de balls. Els que són més amb xeremies, que diuen ells, que són els satejamecs, que són balls que són instrumentals i prou. Alguna vegada hi ha els satejamecs en veig, però poques vegades. O d'altres, que tenen lletres, les lletres són molt boniques, la majoria són unes preciositats de cosa que, mare de Déu, llavors, clar, ajuden moltíssim. L'escenari del Ball de Bot sempre ha estat a peu de carrer, a les places del poble. Cardedeu manté la tradició amb trobades com aquesta, obertes a tothom. La propera estarà a finals d'any i des del taller de la fusteria convidaran altres aficionats i balladors de tot Catalunya.